grandíssims a l'Orfeó Lleidatà, amb aquestes veus, amb aquests himnes, aquestes peces, arribem al final i, per tant, no podíem marxar d'aquí de Lleida sense el cant dels segadors, el nostre himne nacional de Catalunya, amb aquestes veus prodigioses que ens acompanyen i també les seves si s'hi afegeixen. Així doncs, acabarem aquest acte de lliurament dels 7è Premis Antoni Carner des d'aquest espai Orfeó de Lleida, que ens ha fet casa. Moltíssimes gràcies a tota la institució, perquè per nosaltres aquesta és la viva imatge d'aquesta cultura popular que continua, que fa casa, que acull, i doncs l'any que ve ens traslladem a Figueres. Gràcies a totes les persones que ho han fet possible, els patrocinadors, gràcies d'acord per un any més, fer també esperó a totes aquestes candidatures i totes les persones que avui han fet quilòmetres i quilòmetres per ser aquí. De debò, gràcies d'acord, i a Lleida Televisió per haver apostat per aquest esdeveniment. Cal més cultura a la televisió, als mitjans, als carrers. Seguirem, doncs, amb aquesta cultura popular catalana, aquest teixit associatiu, per tant, que aquesta flama mai s'apagui. Després, totes i tots són convidats a un aperitiu al vestíbul i al final, doncs, hi ha el llindar d'aquesta sala. Gràcies d'acord per haver confiat en aquest ens de l'associacionisme cultural català un any més. Així doncs, l'himne dels segadors. Fins l'any que ve! Salut i cultura!